passat divendres 22 de novembre, els nens i les nenes de l'escola Joan Coret van fer la Fira de la Ciència. Un any més, tota la comunitat de l'escola Joan Coret participa en la Setmana de la Ciència. Durant aquests dies, l'alumnat ha investigat i ha dissenyat diferents experiments realitzats a l'aula. La Fira de la Ciència és una mostra on les nenes i els nens poden ensenyar i explicar el treball científic realitzat. Esperem que gaudiu d'aquesta mostra. L'alumnat de primer va crear una depuradora. Van experimentar com crear filtres per depurar i netejar aigua bruta per així estalviar i fer un bon ús d'aquest recurs. L'experiment de segon va ser la germinació d'una planta. A partir d'una llavor van observar la germinació d'una planta. Els nens i nenes de tercer van fer una làmpada de lava. Van observar com l'oli i l'aigua no es barregen i van explorar les propietats de cada líquid per comprendre millor els efectes de la densitat. Els nens i nenes de quart van fer un paracaigudes. Els nens i nenes de quart van crear diferents paracaigudes per observar i analitzar el seu funcionament per aconseguir crear un prototip que funcioni. Els nens i nenes de cinquè van fer la pressió de l'aire. Van fer dos experiments per entendre que l'aire ocupa un espai. Els nens i nenes de sisè van fer 3 experiments diferents. La ruta de la sang. Vam observar com el sistema circulatori transporta oxigen i nutrients fins a les cèl·lules. Ens veiem l'any vinent amb més ciència! Adeu!